El dissabte 24 de març, la 6a etapa de la Volta Ciclista a Catalunya iniciarà a Sant Fruitós del Bages i després de 169 quilòmetres finalitzarà a Badalona, en un final d'etapa que promet ser molt espectacular. Cada una de les etapes té alguna cosa que pot donar ambient i pot fer que es trenqui la cursa. Hi ha una etapa reina, que és el dimecres, com hi ha sempre té que haver una etapa d'alta muntanya, però no oblidem les altres etapes que tots tenen el seu què, i la d'arribada aquí a Badalona jo crec que serà molt espectacular. La 7a i última etapa de la Volta sortirà el diumenge 25 de març des de Badalona, en concret des de la plaça Assemblea de Catalunya, i recorrerà diversos carrers de la ciutat abans d'enfilar cap a Barcelona, on acabarà la Volta. Una de les coses que em va demanar l'alcalde és que procuréssim tocar els màxims barris possibles a Badalona, i la veritat és que els toquem quasi tots. Entre el dissabte a l'arribada i el diumenge a la sortida, com a mínim tocarem quasi tots els barris de Badalona. Serà doncs un cap de setmana on els badalonins podran gaudir d'un gran esdeveniment esportiu. Tant l'organització de la Volta com l'Ajuntament de Badalona esperen que la cursa tingui una gran acollida per part de la ciutadania. De moment, l'Ajuntament començarà ja a escalfar motors aquest proper cap de setmana, amb la celebració del que s'ha anomenat l'Avantvolta. Es tracta d'una bicicletada popular, amb sortida i arribada davant del Centre Comercial Màgic Badalona, el patrocinador oficial de la passada de la Volta a la ciutat. L'Avantvolta començarà a 11:15 del migdia de dissabte i passarà per diversos carrers de la ciutat en un recorregut de 7,5 quilòmetres.